Apropeu-se, apropeu-se. Apropeu-se. No farem una miqueta de pinya. Una miqueta de pinya. Come here, come here. Damunt, sí, estem en família. Sí, no sé si funciona o no. No pots saber-ho. Però se sent bé? Sí. Se sent bé? Sí, sí. Bueno, doncs bona vesprada a totes i a tots. És un gust tornar a veure els que van venir ahir i és un plaer veure els que no van venir ahir i que estan avui entre nosaltres, que també són igual d'importants. Ahir ja vam tindre la primera de les conferències, que va ser respecte de les UDPs. Ja m'han xivat que ja està l'arxiu de YouTube, ja està, prompte tindreu el link per a poder tindre-lo ja. I avui anem a fer la segona de les ponències que teníem, que l'estem esperant en gran plaer, que es diu Prevenció i estratègies de gestió emocional a l'aula, tenint en compte les noves generacions i la problemàtica actual. Està a càrrec de Cefa Mulet Salvador, que la tenim així. Ella és psicòloga, directora del CEM, del Centre de Psicologia Agata de Gorgos. Investigadora, formadora de la Càtedra d'Infància i Joventut de la Universitat Politècnica de València i és col·laboradora en diversos mitjans de comunicació, així com del gabinet de premsa del Col·legi de Psicòlegs. El currículum és molt extens. És una persona molt ben formada i en moltes coses. No vaig a llegir-vos tot perquè és molt, però crec que tenim una molt bona ponent i t'agraïm de veres que estigues entre nosaltres. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per l'acollida. És un plaer sempre vindre al Cefire i més estar en Xàtiva amb tots vosaltres. Espero que, com diria el company, que ens aprenguem alguna cosa de quan deixin d'aquí, que això serà la meva missió i vas que intentar-ho a tope. Doncs anem a parlar, com bé estàvem dient, de prevenció i estratègies de gestió emocional dins de l'aula, sobretot per les problemàtiques de les generacions que estem veient. Anem a fer com dos parts. He preparat una ponència que té que veure un poquet en psicoeducació i una part de formació un poquet més teòrica perquè sapiem un poquet com implementar aquests recursos i aquestes estratègies dins de l'aula i per a què serveixen, però que sapiem que potser la implementació és molt senzilla, que ja veureu alguns exercicis, però que darrere n'hi ha tota una teoria que recolza aquests recursos. Comencem parlant de les emocions. Vosaltres sabeu que el ser humà, depèn de l'emoció que tingui, si és més agradable o més desagradable, pot repetir un comportament o pot extingir-lo. Si, per exemple, jo ara avui vos trate mal a vosaltres i començo a insultar-vos o a parlar-vos malament, doncs d'aquí un rato em quede soles. Però si estiguéreu obligats i obligades a tornar a vindre, per lo que fora, perquè jo tinguera un càrrec directiu i vos obliga a vindre, doncs en el moment que entrareu per la porta el proper dia hi entraríeu en una altra actitud. Entraríeu ja potser en reserva, inclús les persones que foren més sensibles, les seues emocions inclús les espijarien a no arrimar-se a mi, a parlar-me el menys possible i a veure si poden incidir un poc d'esta sessió sense que els passi res. Explico tot això perquè les emocions són l'origen de molts dels comportaments que nosaltres tenim i com més conscients i més control tenim d'aquestes emocions, més gestionem aquest comportament i més fem que aquest comportament siga a benefici nostre, que ens pugui beneficiar en el desenvolupament, en l'aprenentatge i en qualsevol cosa de la nostra vida. Les emocions són universals. Això vol dir que jo m'emocione aquí en Xàtiva i una persona que està a Tailàndia o una persona que està a París també s'emociona. Sent l'alegria, sent la tristor, sent la por i sent la sorpresa, igual que pugui sentir-la jo, però no pels mateixos motius que jo, perquè l'emoció és universal, però la manera de viure-la és individual. Per això cada persona reacciona als estímuls i reacciona a el que va passant-li el dia a dia d'una manera molt particular. Què vol dir tot això? Que tenim que tindre en compte que aquest alumnat que està en les nostres aules pot experimentar emocions diverses, poden ser molt particulars i que nosaltres haurem de tindre molt de tacte a l'hora de fer interpretacions. Perquè potser nosaltres pensem que la situació és molt agradable, però aquesta persona, per les seues vivències, la seva experiència o el context de vida que té, potser no li resulta així.
Dins de tot aquest repertori emocional, a veure si passa, el sistema límbic és el responsable. Anem a fer una espècie de neuropsicologia express perquè entenguem un poquet. Dins del sistema límbic nosaltres tenim un òrgan que és l'encarregat de processar tota la informació a nivell emocional. Es diu amígdala, com les amígdales, però amígdala, es diu en singular, encara que són dos, també. És com un xicotet pèsol que està replicat i està als dos costats de l'hemisferi. Imagineu-se la capacitat que té. És l'únic òrgan que està replicat d'aquesta manera. I quan l'amígdala s'emociona, impacta sobretot el sistema nerviós. L'emoció que més processa l'amígdala és la por. I en situacions d'estrès activa un mecanisme que el que fa és fer que el nostre sistema nerviós entre en un sistema d'alerta. D'acord? Quina és l'hormona responsable? El cortisol, que se la veureu sentida, que està molt extensa, tots parlen del cortisol, el cortisol. Doncs el cortisol és l'hormona que s'encarrega de processar aquest estrès. En situacions normals o quotidianes, anem a dir així, les persones tenen capacitat d'autoregulació del cortisol i encara que tinguem picos d'estrès també podem portar-lo bé. Però únicament quan s'ajunta una temporada que potser tenim un estrès de manera contínua i no es resol, aquests picos de cortisol no acaben de regular-se mai de manera natural i sempre estan alts. Quan estan alts, la forma emocional que té la persona és irritabilitat, enfrontament, ofuscació, poc entendiment, una emoció molt desagradable. Mos compte tot això perquè dins de l'adolescència i la infància aquests picos de cortisol, a vegades sense donar-nos compte, per situacions d'estrès que van produint-se en la vida dels xiquets i els adolescents, arriben a nivells que són estables. I la forma emocional que nosaltres veiem és que sempre estan ofuscats i ofuscades. No volen col·laborar, oposicionisme, no sé, mos dificulta molt el poder aplegar, a raonar i apropar aprenentatges si aquests nivells de cortisol es mantenen alts. El cortisol per si mateixa normalment està en pico alts de bon matí i cara a la vesprada-nit va baixant. És el que ens permet arribar per la nit i poder descansar i dormir. Què ens passa a tots i a totes quan hem tingut un mal dia? Què li passa a la nit? Podem descansar i dormir bé? No, perquè el cortisol ha estat elevat, s'ha mantès al llarg del dia, no li dona temps al dia per el que hem fet les nostres activitats i no podem descansar. Si encadenem un període de temps així, el que diem, sempre anem a nivells alts, Doncs el primer que tenim que fer, què és? Exacte, anar baixant l'estrès. A veure si vol, que li està costant més de lo normal. Igual a algo. Sí, enfocaré al... Enfoca dalt. Dalt igual. Tampoc. Ara. Mireu un exemple gràfic de com influeixen les emocions en el nostre organisme. Vegeu com es distribueix l'energia per l'organisme i en quines emocions n'hi ha més baixa energia. Si us doneu compte, en la ira, on està situada l'energia? La part de dalt. La part del mental, braços i la part del... Exacte. En la por, el cor més que tot i després es difumina més. I aquesta part mental no està tan activa. En l'asco, exacte, més el processament aquí, no? En la felicitat, irradia, no? És de les que més té més quantitat de llum. La tristesa, apagamenta. No n'hi ha energia, pràcticament. En la sorpresa, així. Sabeu que la sorpresa és l'única emoció que és doble. Pot ser agradable o desagradable. Les demés es classifiquen, una agradables o desagradables. Totes són útils, però n'hi ha una classificació. La sorpresa té la doble funció. Perquè jo puc dir, se t'he punxat la roda del cotxe,
I entonces dius, mare meua, no? Quin sorpresón. O us puc dir que Toni mos convidarà a sopar quan acabem. Pues menudo sorpresón més positiu, a que sí? Pues és l'única que té doble. Després està la neutralitat, no? Quan una persona està en un estat emocional que ni va per un costat ni per l'altre. L'ansietat pega per aquí i per l'estómago, l'amor recobrits el cos, la depressió, pràcticament no n'hi ha energia, el despreci, si veieu, està en la part del cap, l'orgull, també, coincidits, la vergonya més situada en la cara, les reaccions fisiològiques, i l'enveja, doncs ja ho veieu, sí? Això és un exemple perquè veieu que l'emoció ens influïx corporalment. No és com la teoria que n'hi havia d'antes, que les emocions era com una cosa secundària i la raó i les coses que feien tenien més importància que les emocions. Les emocions organitzen el pensament i organitzen la conducta del ser humà. I fins que no ens hem donat compte de la importància que tenien les emocions en el nostre dia a dia i en la nostra vida, no hem pogut anar generant estratègies que ajuden a les persones a nivell emocional. Perquè si no n'hi ha una estabilitat emocional, l'aprenentatge no es produïx, o es produïx en poca qualitat. Si nosaltres associem un aprenentatge en una emoció agradable i positiva, pot quedar-se a la nostra ment durant molts anys. Va, a veure esta volta. Encara sí se fa. Ole, ara s'ha anat del tot. Ara, sí, ja s'ha cabretat, he dit. Responsable el nostre cervell d'anar generant intel·ligència emocional. La intel·ligència emocional és l'habilitat que tenim nosaltres per aprendre a reconèixer les nostres emocions, a saber nosaltres personalment com reaccionem, a controlar aquestes emocions, a saber com afavorir-les o no, depèn de com ens sentim, autogestionar-les, autocontrolar-les, a saber com puc fer per a disminuir l'emoció que he sentit de ràbia i com transformar-la en algo més adaptatiu, que seria el poder de tindre aquest autocontrol, desenvolupar empatia, poder reconèixer les emocions de l'altra persona i actuar un poquet en conseqüència, i com relacionar-nos, a través de la nostra emotivitat, les nostres emocions, com relacionar-nos amb la resta de persones. Això no es fa des de l'inici de la vida. Comença un poquiu al final de l'etapa de primària, principi de l'adolescència, del primer i segon de l'ESO, i va continuant fins que arriba a l'edat adulta. L'edat adulta són 18 anys 21. Anem a fer un poc més ample. Segons els països són 18, segons els altres són els 21. Però suposa que el sistema nerviós continua en formació fins a aquesta etapa i el sistema límbic no acaba de fer la seva funció fins que la persona no és adulta. Què vull dir-vos en això? Que a menys que sigueu docents de persones universitàries, si n'hi tot a voltes encara tenim alguna coseta, les persones a les que vosaltres recolliu i acolliu són persones en formació. Entonces, aquest sistema emocional no està. I és importantíssim que aquests recursos d'aula garantisquen que puguem afavorir que l'emoció i la gestió emocional vagi avançant en la més garantia possible. Per a què? Per a que no impedisca la nostra llavor com a docents i que els aprenentatges puguen d'alguna manera aparèixer de manera més fàcil, anem a dir-ho, que el que ens estorba sigui la falta de maduresa, però no la falta d'autoregulació d'una manera greu com perquè nosaltres no puguem anar acompanyant a totes aquestes persones a les que nosaltres fem les classes. Signes d'una mentalització inefectiva. Això vol dir que el pensament desencadena una emoció, fa com una espècie de flux. Imagineu-vos que jo me'ls estem aquí en una superil·lusió de vindre'm avui aquí a estar amb vosaltres. Jo quan me'ls tinc un pensament, tinc ganes d'anar a Xàtiva, veure els meus companys i les meves companyes i poder fer la sessió. Aquest pensament em desencadena una emoció. Me'ls sent energia, em sent positiva,
Aquesta emoció em desencadena un comportament. Estic activa, em preparo el material, revise les coses, i aquest comportament repercuteix en el meu autoconcepte i la meva autoestima, en com em concebis jo com a persona que vas a donar una formació i com vas a percibir l'entorn que va acollir aquesta formació. M'enteneu? Ara imagineu-se que és al revés. Jo m'alce i pense que no vaig dir-me bé, no estic preparat, no m'agrada els recursos que he posat, no sé si la gent com respondrà. Tinc un pensament que ja no és massa positiu, desencadena una emoció, em crea més inseguretat, estic un poc així més apàtica en l'activitat, potser se m'olviden coses, però com no estic atenta, va influir-me un poc en tot el que jo vaig decidir al llarg del dia. I el meu comportament és a la part de tot el que he anat vivint jo. Potser entre saludo molt poc, no interactuo amb la gent, no em connecte amb els altres, i a l'hora de expressar-me o contar les coses no n'hi ha ningun tipus de connexió. D'acord? Entonces els pensaments són molt importants. Aquests pensaments tenen que ser efectius. A veure, alumnat que mos diu jo no soc bon en matemàtiques, se me dona fatal les llengües, esta classe és un horror, és que la mestra o el mestre en tenen mania. Com és la mentalització? Negativa. En què va repercutir? En un comportament negatiu. I si a la llarga no ho corregim, que fem que passen d'aquesta mentalització negativa a una mentalització proactiva i positiva, dona igual que siguem els docents més meravellosos d'aquest món. Que si no podem canviar aquesta perspectiva de l'alumnat, no aplegarem. Donarem les classes, ens matarem a fer formació, però no aplegarem a res. Entonces, quan hi hagi senyals de mentalització que siga negativa, tenim que ajudar a corregir. No podem personalitzar-ho, perquè pot ser un estat emocional individual d'un alumne o una alumna en concret, no podem generalitzar-ho, i únicament si veiem que hi ha un munt de comentaris, entonces es fa un stop i es treballa directament. Però si nosaltres ens apropem a les persones i sentim aquesta mentalització, tenim que ajudar-los a corregir. Com ho fem? Mira, a veure, el teu llenguatge intern és molt important, d'acord? I potser avui aquest examen no t'ha eixit bé, però jo confio que tu vas a progressar. Si necessites alguna cosa, estic aquí per ajudar-te, i si hi ha algun tema que tu no entengues, sempre podem tindre 5 o 10 minuts, quan ja no estem en classe, perquè t'apropes i t'ajude. Aquestes paraules, a més de ser d'ajuda, també són tranquil·litzadores, perquè estem traslladant-li a la persona que aquest llenguatge intern que té és el que potser també li està provocant que no avancen les coses, però que potser en treball, en constància o en ajuda pot anar avançant. Veritat? Com podríem ajudar més a canviar mentalitzacions negatives? Què se vos ocorre amb l'exemple que vos ha posat? Que escriguin coses positives. Exacte, que escriguin coses positives d'ell mateixa. Què més? Frases de pensaments tranquil·litzadors, frases de pensaments que siguin d'ajuda, que no siguin derrotistes ni negatius, sinó que siguin d'ajuda. La reestructuració cognitiva. Molt bé. Per exemple, si pense una cosa, per exemple, totes les persones d'ací cauen mal, imagina que m'estem pensant en dir no, i fer això. Avui potser no tinc com canviar, avui no tinc un bon dia, molts dies me cauen bé, és que avui no estic present de canviar. Molt bé, molt bé. Us he preparat, anem a fer com un xicotet exercici, de lo que estem parlant ara. Un segonet. Anem a veure un vídeo i quan acabem anem a fer el comentari. A veure què és el que podem aprendre del que veiem. No té llenguatge, és tot que té comunicació no verbal, però anem a veure-ho.
Fotre. La finestra que se Ai, no la tinc. Vale, què hem vist? Què hem vist? Què li passava al samurai? Claro, n'hi havia una mosca, no? La mosca li molestava, li irritava a tope. Imagineu-se un samurai amb la capacitat que té ahir de concentració a tope, no? I força, que ja ho hem vist, no? I ha sigut capaç d'agarrar l'espasa i partir la mosca en dos. Però què li passava? Com més intentava desfer-se d'ella, més n'hi havia. Vale? I al final què descobrits? Focalitzar-se en una altra cosa. Exacte, que transformant la visió que tenia de la mosca en una altra cosa ha pogut concentrar-se millor i al final ha arribat un moment que li ha donat igual la mosca. Vale? Pues a voltes els pensaments són així, vale? S'instaura un pensament, comencem a donar-li importància, aquest pensament va creixent fins que arriba un moment que s'apodera. Vale? Si nosaltres aquest pensament el transformem en algo útil i positiu, pues al final ens passa com el samurai, que tenim que confiar més en les nostres qualitats i capacitats que no mirar en un pensament que s'instaura en un moment donat. Vale? És un exercici super senzill, però és una manera molt clara d'explicar la importància que tenen els nostres pensaments. Veritat? Entonces, clar, tenim que buscar focus d'atenció que siguin més positius, on nosaltres depositar aquesta mentalitat per a que es transformen. D'acord? Sí? Vale. És la meva amiga. Això, una meravella. Molt bé. Tips per a treballar aquesta inseguretat emocional. Entendre que la perfecció no existeix. Entonces, alumnat que és molt perfeccionista, què fem en ell? La perfecció no existeix. També és veritat que no tenim que potenciar-lo. Nosaltres no tenim que potenciar el perfeccionisme, perquè a la persona que treu un 9 li exigim un 10, o a la que treu un... M'explique? Entonces sempre també tenim que fer que es senten satisfets en els seus logros, les coses que van d'alguna manera avançant. Si un trec un 5, jo puc animar-te. Tu estàs contenta amb la teua nota? Doncs sí, perquè m'he esforçat molt. Doncs potser el 5 és molt bona nota per a tu. No? Però si tu no estàs satisfet amb la teua nota, doncs jo t'anime
a que el proper examen o la propera prova o el proper treball o el que fem, que intentes progressar-la, veges fins on pots arribar. Però què passa amb totes aquestes persones perfeccionistes? Que es tenen que ajudar també a que entenguen que al final l'umbral on tu pots arribar depèn de moltes circumstàncies personals, vitals, situacionals, i que una persona no té per què ser perfecta per a poder aconseguir tot allò que li agrada o que vol. Després, tenim que potenciar els punts forts, i això identificant-ho i intentant reforçar només els punts forts d'una persona, al final fa que aquest reforç positiu també fa que ho incremente. I moltes voltes ho fem a la inversa. Fem com mirades crítiques sobre els avanços i ens oblidem poc de fer aquest reforç dels punts forts. Imagineu-se si a vosaltres us hagueren donat potser un examen en l'època que vosaltres us vau formar, on en compte de posar el que et faltava, la tendència a marcar les faltes i damunt en roig, perquè així no es pergueren de vista, imagineu-se que el que faltara, en compte de posar el que faltara, també posaren el que pensen que has fet molt bé. Què passaria? Com es valoraria l'aprenentatge ahí? D'una manera diferent, veritat, molt diferent. Entonces, això, potenciar els nostres punts forts. Anem a deixar de comparar. És que aquesta aula és més bona que aquesta aula. És que este curs és més bo que l'altre curs. És que este alumne és supercapaç, però l'altre no va ni a tirs. Deixem de comparar. Perquè al final el que nosaltres volem és atendre el màxim possible a les persones que estan dins de les nostres aules i en la nostra formació. I fer el que puguem perquè quan passen a altres companys continuen els seus avanços i els seus aprenentatges i no es frustren. I això també ho dic perquè en l'etapa de secundària tenim un problemon. Tenim un problemon perquè n'hi ha molt d'alumnat que quan arriba a una certa edat comença a descolgar-se i just per aquesta falta de motivació, de reforç o de no saber simplement per on van, que a voltes també des d'aquestes edats costa un peliu saber què és el que vols ser. Anem a intentar cuidar l'autoestima. L'autoestima nostra també com a docents i l'autoestima de les persones a les que atenem. Com cuidem l'autoestima de les altres persones? Com ho fem? Valorant allò que fan bé. Valorant allò que fan bé, animant i recolzant, parlant dels punts forts en veu alta, mostrant potser algunes activitats, coses que poden servir d'exemple i d'ajuda però són molt vàlides, escoltant-los, no minimitzant els problemes que puguen tindre, per el que diuen de les emocions individuals i com ho processem. Penseu també que nosaltres sempre ho veiem com una visió adulta, i la visió adulta no és el complet que té el cervell, el xiquet, la xiqueta o l'adolescent. Entonces, tenim que tindre molta cura en totes aquestes coses. Aprendre també a acceptar crítiques, que és una que a la nostra societat li està costant un muntó, aprendre a acceptar crítiques i que no ens aislem i que ens obliguem a eixir, que ajudem a que es relacionen. Si veiem també una situació dins de classes, que veiem alumnat que té molt poc de contacte social, encara que ens diga que és per decisió pròpia, anem a observar un poquet més i anem a veure què podem ajudar ahí. Perquè no m'arriba el ratolí aquí. Vale, ja m'he anat del tot. Un segon. Vas que llevar-lo, vale? Perquè no mos falli més mentre... Vols que te les passe jo? No, jo les passe, no patiu. No patiu, sí. Vale.
Ara anem a parlar d'un tema que és complicat, com és el tema de les autolesions. Quan parlem d'autolesió ens referim a aquests comportaments de fer-se dany a una pròpia persona. Sempre, d'alguna manera, l'autolesió engloba una sèrie d'actituds, com cremar-se, introduir-se objectes, pegar-se, perquè a voltes l'autolesió no són simples talls, sinó també pegar-se colps en parts del cos, o inclús arrencar-se el monyo, les parpalles, celles, tot això també implica autolesionar-se. Normalment comença a finals de la primària, principis de secundària. La finalitat de l'autolesió no és ni exhibicionista ni un intent de cridar d'atenció, sempre és algo intern de la persona, on sent un malestar i intenta equilibrar el dolor que sent. Alguns alumnes et diuen que el que senten és ansietat i que l'autolesionar-se el que fa és baixar d'intensitat l'ansietat. Hi ha diferència entre autolesió i les escarificacions. Les escarificacions és un tipus de tatuatge que el que fa és lesionar la pell i que en diferents cultures s'utilitza. Si té una forma de tatuatge no es consideraria autolesió. D'acord? Això ho tenim que tindre clar. En general, el que diuen, escassa capacitat d'enfrontar els desafiaments i de les situacions, s'autolesionen no de manera suïcida, sinó per a minvar el dolor que senten, i moltes voltes és per dificultat d'autoregulació emocional, el que parlaven. Aquestes emocions, aquest sistema límbic, el que fa que nosaltres regulem i que tinguem aquesta intel·ligència emocional per adaptar-nos a l'entorn i a les circumstàncies que ens passen, és el que està fallant i el que es té que treballar. I per aquesta influència de redes socials de no pense per mi mateixa, sinó que els altres pensen per mi. Si una persona s'autolesiona o publica i diu que sent alivio, n'hi ha gent que fa experimentacions i ahí comparteixen contingut, una sèrie d'històries que al final es porta a això, a que comencem a veure cada volta més casos. Les redes socials han implicat molt a que això es farà un problema més massiu. I sobretot perquè quan es comuniquen entre els adolescents, el grup d'iguals, l'entorn, té més influència que el món adult. Ja comença a haver més percepció del que van dient els teus companys, més confiança en aquest entorn que tens d'amistats i totes aquestes coses estan com més extenses, més d'imitació, anem a dir. Jo us diria que no és un comportament d'exhibicionista ni de cridar d'atenció perquè la majoria de les autolesions que estan infringides perquè la persona ha sofrit a falta de regulació de dolor emocional no es veuen, no són públiques. Estan fetes en parts del cos que o la persona les oculta o d'alguna manera no les exhibits. És difícil de contar-li a un adult què és el que li està passant i moltes voltes quan els adults s'enteren solen sentir-se avergonyits o avergonyides. Això ho tenim que diferenciar d'altres comportaments que sí que són un poc més de cridar d'atenció. Encara que sempre anem a prestar atenció a les autolesions, però potser, no sé, anar en pantaló curts i portar tallat des d'aquí fins aquí dalt. I potser en unes línies que tu veus que és un amago de... No n'hi ha que deixar de prestar atenció, no me l'entengueu, però sí que és veritat que a aquest nivell potser no és al mateix nivell que la persona quan les oculta. Hi ha un nivell més profund. I ahí sí que tenim que abordar-ho d'una manera més activa, encara que totes hi ha que tenir una conversació, per almenys per preguntar què ha passat o què no ha passat o si ho volen compartir, per derivar o buscar ajuda o cridar a la família o intentar a veure com podem tirar una mà en aquest sentit. Com podem veure que la persona pot anar avançant? Quins signes, quines pistes ens va donant? Canvis d'humor o problemes en dormir o passar massa temps a soles,
Usar a lo millor, pues lo que diuen, roba ampla que tape aquesta part del cos que ens va a fer vergonya per l'autolesió, que es neguen a participar en activitats esportives o qualsevol altra cosa que a lo millor impliqui destapar parts del cos, una baixada de l'autoestima, que es parlen molt negativament, el que diuen dels pensaments interns que són més negatius, presentar ferides o que veuen que tenen consums, a lo millor de drogues i alcohol dins de les aules no es veu, però el vapeo també ha donat tela i ha corregut a muntó. Entonces, aquestes cosetes. I a lo millor per això, que estiguem en ple d'estiu i portem la jaqueta. Sí. Entonces, són signes d'alarma que tenen que ser atesos, n'hi ha diferència en graus de profunditat, però tots ells es tenen que atendre per ajudar un poquet a les persones. Dins d'aquests comportaments autolesius poden amagar una sèrie d'altres trastorns, com l'ansietat, un trastorn obsessiu-compulsiu, un estrès posttraumàtic, un trastorn límit de personalitat, un trastorn d'alimentació, un trastorn d'estat d'ànim. Poden ser el símptoma d'algo que no està diagnosticat i que no està detectat. I entonces cal que si la persona se li donen uns recursos i veu que no avança, intentar que busqui ajuda més especialitzada. Per què penseu que n'hi ha una ocultació en l'autolesió? Jo us he donat pistes. Que no volen explicar el que passa. Exacte. El problema que tenim és molt intern, com molt amagat ahí, i entonces el fet de tindre que explicar-li a una persona que no conegues o que no li tens tanta confiança es causa aquest distanciament. Entonces, tenim que tindre en compte que mireu el tant per cent d'un estudi del 2019, estem al 2026, i n'hi havia un 7% d'adolescents que havien contactat per internet que s'havien fet dany físic, i un 3,8% ho havien publicat en fotos. Avui en dia aquesta quantitat és bestialment més gran, bestialment més gran. Entonces, no només no està al principi d'ocultació, sinó que també d'exposició. D'acord? I a voltes el que fan és exhibir en aquests entorns perquè tenen altres necessitats. Quines necessitats pot tenir un adolescent quan manifesta tan públicament que té autolesions? Necessita atenció, d'acolliment, de preocupació per l'entorn, de que li pregunten com està, de què necessita, que siga visible. Perquè n'hi ha molta necessitat de visibilitat. Això també és responsabilitat del que parlaven, de totes les redes socials que estan abarcant, totes les redes socials van indicant-los com ho tenen que fer, com tal, tot, està molt explicat. Jo vos he posat ahir una aplicació que es diu I Am Sober, que aquesta aplicació és per a autorregular a les persones que estan en tractament de l'alcoholisme. Però estan utilitzant-se entre els adolescents per a comptabilitzar quin grau d'autolesió tenen al llarg del mes i van registrant-se-ho. Com si una aplicació que està feta per a adults i està feta per un problema concret, perquè la persona pugui anar medint el grau de recuperació, s'està mal utilitzant per a calcular-se el grau d'autolesió. I s'ho comparen, i s'ho mostren, i s'ho miren, i s'ho parlen. Doncs, aquesta influència de redes socials en períodes de formació d'aquest sistema límbic, què ens està causant? Què és el que veiem? Una proliferació de dificultats. No només no s'autoregulen d'una manera correcta, sinó que la part d'intel·ligència emocional baixa, perquè sempre estàs esperant la gratificació. Entonces la demora del reforç tampoc està. El fet que tot siga conforme ho veuen en redes socials, que passen de ser tot meravellós a ser tot una catàstrofe. Aquests picos que dins de l'adolescència o a certes edats poden donar-se es magnifica més en les redes socials. Després ja tenim altres problemes també, que potser poden sofrir bullying o poden utilitzar-se aquestes imatges per a altres fins i poden tindre altra problemàtica. Però és veritat que està impactant d'una manera molt greu.
I veureu que ja les normatives comencen ja a intentar privar a certa part de persones que estan en evolució de que puguen accedir a les socials per evitar un poc tota aquesta problemàtica, però la tenim i la tenim activa. Què podem fer quan tenim un alumne o una alumna que pugui tindre evitar eterns sermons, pegar-li el sermó i perquè ho has fet i els teus pares que pensaran de tu i és que això no hauria de ser i com és possible si tu... No fer sermons, guardar reserva personal. Reserva personal és que jo et traslade a tu la primera responsabilitat de que busques ajuda i que li ho contes a ton pare i a ta mare. Però si jo veig que d'aquí un temps no n'hi ha pinta de que estàs buscant ajuda, doncs parlaré amb tu i et preguntaré i et diré, ja ho has contat? Esteu buscant ajuda? Doncs no m'atrevis, com el que siga. En aquest moment ens oferim. Tu vols que jo traslade que això està passant-te? Perquè puguem ajudar un poquet en el procés. Però sempre tenim que intentar guardar un poquet la reserva personal. Perquè si invadim de manera excessiva, potser el que fem és l'efecte rebot. O podem trobar-nos pares i mares de cara que potser no saben que això està passant en casa i clar, en compte de fer-los nosaltres el sermó i seguir les pautes, estem provocant que ells o elles ho facin i potser no ajudem a la persona. No és positiu l'enfrontament a la culpa o a juzgar. Els que se senten culpables, a vegades jo com has sentit quan t'he vist aixina o què has fet i jo en el que et vull, no és possible. Això no ajuda. I si nosaltres donem alguna pauta a algun familiar, el que li tenim que dir és això, que no juzguen, que no culpabilitzen i que animen a buscar una ajuda més específica. No infravalorar a la persona, com que no ha sigut capaç de poder regular aquestes emocions que li han provocat aquesta situació, no minimitzar el problema, per el que diuen, que tenim que fer-nos càrrec tant de si trobem que pot ser una possible cridada d'atenció, però també és important saber que fins una cridada d'atenció pot fer-se més gran. Després anem a fer una escolta activa i a transmetre molta calma, que tot això té solució, que és causa d'una dificultat, que té unes accions que es poden fer per ajudar. Transmetre recolzament i ajuda sempre, que nosaltres estem ahí en el cas que ho necessitem, i una comunicació afectiva, efectiva i superficial. I això què és? Teniu ahí un còdic. Jo tot això us ho passaré després perquè ho tingueu i el que vulgui pot tindre perquè és molta informació i no tindreu el millor temps d'agarrar-la, però són tres tipus de comunicació que podem establir en les persones i que alguna ens serveix millor en un període de temps i en l'altres no. Per exemple, dintre de l'adolescència la comunicació afectiva és important. N'hi ha moltes que per situacions, per mals comportaments, per rebots, per, no sé, la manera que té l'adolescent de comunicar-se, ens causa rechaç i aquesta comunicació afectiva no està tant. Nosaltres tenim que mesclar un poquet. Vull dir que sempre sàpiguen que anem a estar ahí en recolzament, que no perdem l'afecte perquè estiguin en un moment donat. Després està la comunicació efectiva. La comunicació efectiva és la que els adults volem que entenguen. Són les normes, són els límits, són les pautes, són aquelles coses que nosaltres volem que entenguen. I després n'hi ha una comunicació que és la superficial, que és la que més ens ajuda a trencar el gel, que és quan parlem dels seus interessos, de les seves aficions, del cap de setmana, de les amistats, sense juzgar, perquè si comencem a fer comentaris negatius, torna a ser efectiva. Però és que en aquest company que tu vas no m'agrada. És que aquesta personeta jo ja l'he vist a un puesto que no m'acaba de quadrar. Entonces ja tornem a estar en aquesta comunicació d'anar donant pautes i d'anar guiant. I munt de voltes els adolescents prefereixen de quan en quan una comunicació més superficial. Ahir vos deixo l'enllaç perquè ho pugueu ampliar la informació. Anem a recordar que els límits són terapèutics. Això vol dir que la distància personal sempre la tenim que tindre en certs moments, perquè nosaltres pensem que per ser menors d'edat potser ens apropem i tirem a fer un contacte físic, o
es busquem en moments que potser no necessiten aquesta reserva d'informació i no volen parlar amb nosaltres. Entonces, guardar la distància personal també és important. Només ens aproparem si veiem que emocionalment estan receptius i receptives, i que quan jo tiri a potser a donar-te una ajuda, entenc que tu saps que el que jo vull és ajudar-te, no vull posar-te ningú compromís. M'enteneu? Entonces, important que la distància personal és molt necessària. Nosaltres tenim un espai, que és l'espai personal, que és alrededor del nostre camp visual, més o menys si fem en els braços així, seria el nostre camp visual, i deixem entrar a poqueta gent dins d'aquest espai personal, només deixem entrar a persones de confiança. I quan una persona no té confiança en nosaltres i s'apropa massa al nostre espai personal, ens causa rechaç, ens causa una emoció desagradable, no agradable. Per això és important que la persona que té la dificultat vas a donar-nos pistes de que podem entrar dins d'aquest espai personal. D'acord? Tots haureu trobat en la situació que pugem dalt d'un ascensor i potser puja un veí o una veïna que és d'un altre pis i que no tenim massa contacte i tots què fem? Exacte, ens tirem cap arrere, mirem cap avant, donem l'esquena... Exacte. Intentem apartar aquest camp visual, veritat, si no podem apartar la part física, perquè ens dona sensació d'invasió. Quan les persones tenen dificultats, això està accentuat i ho tenim que intentar respectar. Dins de la Comunitat Valenciana hem fet un estudi en col·laboració amb el projecte CICE, que és a nivell nacional. El projecte CICE ha sigut una investigació que s'ha fet des de la Universitat de La Rioja en col·laboració amb la Psicofundació per a fer un estudi a nivell nacional de la problemàtica que tenen els adolescents. Encara que l'estudi en un futur està previst fer-lo dins de l'etapa de primària també, en aquest cas s'ha fet en secundària, des dels 12 fins als 18 anys, incloïts cicles de formació. D'acord? Entonces, dins de la Comunitat Valenciana jo he fet la coordinació i teníem equipos de treball en les 3 províncies. Hem buscat centres educatius que han volgut participar de manera voluntària, famílies que ho han fet també de manera voluntària i s'ha reunit una mostra de més de 2.500 persones de 12 a 18 anys per a fer l'estudi. L'estudi estava per a veure quina era la problemàtica i si el protocol unificat transdiagnòstic fos útil per a fer la intervenció. Jo vos he portat el manual per a que veieu un poquet el tipus d'activitats que es van fer. N'hi havia 2 grups, un grup control, que és necessari en tota investigació, i un grup experimental, que era el que se li aplicava el protocol transdiagnòstic. Aquest alumnat feia unes sessions en psicòlegs que estaven formats en el projecte, en l'estudi que estaven fent, i després es media quina era l'efectivitat entre el grup control i el grup experimental. I els resultats han sigut molt positius. Ara estan tots els COPs, tots els col·legis oficials de psicologia, fent la formació per a que els orientadors i les orientadores que estiguen en col·les o instituts puguen aplicar aquestes ferramentes per a poder ajudar l'alumnat que tinga característiques de risc. La idea del projecte CICE és fer prevenció, que no quan ens donem compte ja debuten un trastorn i entonces ja anem directament en salut mental i és intervenció clínica, sinó que es puga previndre. Jo us ho passo per si teniu curiositat i podeu mirar un poquet les activitats que es fan. Ahí teniu un poquet un resum. Quan vos passaré les diapositives, tot el text que veieu en blau i en subratllat es poseu damunt i feu clic i vos enllaça a les pàgines perquè amplieu informació. D'acord? Entonces això, està basada en metodologia científica, és un estudi que s'ha fet a nivell nacional i serà pioner dins de l'educació, perquè és veritat que el protocol està aplicat ja des de fa molts anys, però en un estudi tan massiu i com a preventiu, en entorns i en contextos educatius. Entonces, si teniu curiositat per l'estudi, podeu entrar ahí, veure la publicació, l'efectivitat i el que hem trobat fins ara. Hi ha activitats des de tan simples com esta, que són etiquetes. Com són aquestes etiquetes?
en la majoria. Negatives, ¿vale? Pues aquestes etiquetes s'utilitzen a voltes per a fer una espècie de contrapsicologia, no? ¿Vale? Com demanar-li, tu li vas a demanar-li al teu company que et furte a la company del costat i li ho diu el docent. Què passaria? Bueno, fent-ho com a exercici, clar. Fent-ho com a exercici. Què passaria? Despertarien, exacte, despertarien més la consciència de la norma, veritat, el que diuen, ho fem com a exercici, i podrien demanar la correcció. Què passaria? I que l'alumnat que tenim en la classe mos diga que no està bé, que això no es fa, que si tu incites a fer aquestes coses pot ser un delicte. La idea d'aquestes etiquetes, quan ho presentem d'aquesta manera, com validant-les, també generen la persona que et causa l'efecte contrari. Entonces, aquests exercicis de contrapsicologia també es poden fer. Per exemple, burlar-se de l'apariència. Ens burlarem d'una persona. Què vos pareixeria? Fatal, no? Com es sentiria, no? Què li passaria? Inclús quan es fan dinàmica, perquè es fan exercicis, posen tots en cercle, es tria un company, s'explica que és una dinàmica, d'acord? I totes les persones tenen que fer-li alguna crítica. Quan acaba, la persona té que explicar com s'ha sentit i el resto també. Molts dels companys i companyes, si tenen afinitat amb aquesta persona, sap supergreu. I entonces ahí expliquen l'empatia i expliquem altres característiques, és a dir, imagineu-se, no? Quan tu fas com un acte voluntari, que no és experimental el que hem fet des de la classe, imagineu-se com poden sentir-se les persones. Sí? Bueno, molt important treballar l'autocuidado, sobretot també amb nosaltres, que estem sotmesos també a estrès, a moltes sensacions, veritat, hem de treballar molt l'autocuidado. És important fer molt llistes d'allò que ens va bé. Després d'un dia dur, algo que ens pugui compensar. Després de millor moments difícils, de tensió, algo que ens allotgere un poquet aquesta sensació. Per lo que diuen, de buscar en la intel·ligència emocional l'equilibri i que l'activitat de la nostra amígdala s'autoregule en tranquil·litat. Que no sigui una cosa que vas cronificant-se i que vas passant a llarg plaç, perquè si no va desembocar en altres trastorns. D'acord? Com s'autocuideu vosaltres? De manera racional, pensant que estem fent-ho. Jo fent bici. Fent bici. Anant al gimnàs. Anant al gimnàs. Tumbarte en el sofà. Tirar-te en el sofà un rato, també. No m'eixia. Què més? Menjar saludable. Menjar saludable. Posar un poquet de música, fer un bany relaxant. Què més? Anar a ioga. Anar a ioga. Encendre una vela i estar un rato llegint. Posar incens, meditar, n'hi ha gent que medita també. Vos proposo com a exercici que intenteu fer una llista de coses d'autocuidado i que procureu de quan en quant, encara que no noteu aquesta percepció d'estrès o de malestar, que intenteu fer-lo, perquè vosaltres aneu equilibrant-se. Bueno, també n'hi ha altres coses que podem fer d'autocuidado, de tot el que hem dit fins ara. Per exemple, ser honestos a nosaltres mateixes, perquè munt de voltes el que fem és intentar no molestar, anem a dir-ho així, o acomodar-nos a nivell social, però munt de voltes se mos queden com males sensacions, si no les acabem de treure, ni de dir ni de contar. Cuidar aquest diàleg intern, que ja ho havíem explicat antes, veritat, aprendre també a disfrutar de la nostra pròpia soledat, de poder estar bé, rodejar-nos de persones positives, i això també ho podem traslladar, demanar ajuda quan ho necessitem, per lo que parlaven antes de la facilitat de poder ajudar i de demanar ajuda, fer les coses més agradables, per a nosaltres mateixes, que ens resulten més agradables, dedicar menys temps a les redes socials, que això també seria un missatge que tinguem que traslladar, no fer-nos responsables de tota la problemàtica que passa al nostre voltant, fer exercici, que això acudim de manera prou intuïtiva,
relajar-nos algun temps i aprendre també a voltes a dir no. A el que escape de les nostres responsabilitats o de les nostres possibilitats en temps, també a voltes posar un límit.